Joaquín Reyes i Ernesto Sevilla han presentat a Viladecans el seu primer duet còmic professional amb l'espectacle Viejóvenes. En motiu dels 12 anys de trajectòria han ofert una actuació plena d'enginys i comèdia. Reyes i Sevilla destaquen dins l'humor absurd i surrealista. Per aquesta ocasió treballen amb el concepte Viejóvenes, que ha arribat al públic. Ya una edad así un poquito madurito, ¿no? Pero que se resiste a ser maduro de verdad. Yo no tengo que explicarlo. Me miráis y yo soy viejo joven. Parece que tengo mucha edad, pero soy joven. Pero soy viejo a veces. Yo soy un viejo joven. Yo soy joven, así que... Yo soy joven. No valgo. Pues yo viejo. Sí. Viejo. O sea, viejo, joven. Yo. Nosotros no estás en esa edad entre la madurez y la juventud. Generación 80. Viejóvenes, yo qué sé. Yo tengo 38, no lo parezco. Fíjate, joven y tengo 38. Els dos còmics són coneguts gràcies a programes com Utxatxa de Nui i Museu Coconut. També han intervingut en les últimes gales dels Premis Goya.